La transformació republicana ha d'arribar a tot arreu. Defensem el talent de casa nostra. I la bona gestió per liderar el futur. Treballem pel conjunt del territori. És l'hora de ser valents, sense deixar ningú enrere. I retornar els ajuntaments a la seua gent. Construïm una ciutat per a tothom. Una ciutat que torni a seduir el món sencer. Vota Futur Republicà. Esquerra Republicana.